Un any més, la Nit Jove per la Marató ha donat el tret de sortida als actes solidaris a la nostra ciutat per recaptar diners per la Marató de TV3, que aquest any està dedicada a les malalties al cor. El primer dels actes per la Marató va ser un èxit i va comptar amb una animació infantil i minidisco on els més petits de la casa van poder saltar i ballar al ritme de la música de Xicric. Després va ser el torn dels joves amb una nova edició de la Nit Jove per la Marató, on van actuar els grups Mots, Set de Cop, Diaris Estrets, Majores DJ i Friki Electrònics. Al llarg de la nit, els membres de Calella per la Marató van servir montaditos i begudes per sopar. Els diners recaptats durant la nit ajudaran a fer pujar una mica més el marcador de la Marató de TV3 que es celebrarà aquest diumenge 14 de desembre.